segon reportatge ens centrarem en el projecte Un instrument, un infant, que des de fa 2 anys realitza l'escola Agustí Bartra de Terrassa, juntament amb el Conservatori. 2, 3 i... Continuem el programa apropant-nos a l'escola Agustí Bartra de Terrassa per conèixer un dels projectes educatius musicals més consolidats a Catalunya. El projecte Un instrument, un infant, conegut popularment com Ui Ui, porta 2 cursos funcionant a Terrassa gràcies al Conservatori i Escola Municipal de Música i a l'impuls de l'Ajuntament. L'objectiu del projecte és que els alumnes de primària de les escoles tinguin una primera aproximació a instruments poc habituals i que els conservatoris i les escoles de música s'apropin als nens i nenes. Victòria! Molt bé! Aquest projecte ens el comuniquen a final del curs 12-13 i a l'Ajuntament de Terrassa perquè té intenció d'implementar a la ciutat un projecte ja existent al resta del territori català, l'Ui Ui, que té el nom a tot arreu igual, que és un infant, un instrument. Llavors la idea és que els nens tinguin un acostament amb uns instruments que mai tenen opció. Sí que la flauta es fa a partir de cicle superior, però en canvi violins, instruments de vent metall, no. I bé, és un projecte molt interessant, on nens que segurament no tindran a la base aquests instruments estan en relació amb ells. El projecte Un infant, un instrument és un projecte pedagògic, musical i també amb un marcat caire social. Vull dir, és una activitat molt, molt especial. És una iniciativa que vam tenir des del curs passat, una mica en la línia de potenciar una de les parts de l'escola de música, no? L'escola de música té una vessant que és més aviat cultural, no? Com una mica motor cultural, musical de la ciutat, i després té una altra vessant que és la educacional, que és la pròpia de l'escola. Al ser instruments cars i poc habituals als centres educatius, el projecte ha de superar el hàndicap d'aconseguir els instruments necessaris per desenvolupar els ensenyaments. És per això que des del Conservatori s'anima que els propietaris d'instruments que ja no s'utilitzen els donin perquè molts nens i nenes en puguin gaudir i aprendre. Evidentment, la part més difícil residia en els instruments, perquè doncs, els instruments, sobretot el violí i els instruments de vent de metall, doncs, són instruments que tenen un cost econòmic que ni l'escola ni les pròpies famílies podien permetre's. Llavors, què és el que hem fet? L'escola de música té un banc d'instruments. De fet, aquí a l'escola també ells tenen també alguns instruments que han pogut aportar al projecte, però bàsicament les aportacions han vingut de particulars, no? De persones que... de gent que ha estudiat un instrument, que en un moment ha deixat de tocar-lo. Amb la iniciativa Un instrument, un infant, Agustí Bartra consolida el seu projecte educatiu que dona molta importància a la música. L'escola ha apostat fortament per aquesta branca de l'ensenyament i la plaça de reforç de mestre especialista l'ha ocupat amb una docent extra de música. És per això que el claustre de l'escola Agustí Bartra es mostra molt satisfet amb l'experiència de desenvolupar el projecte amb els seus alumnes. Només tenen accés a aquests instruments en els concerts. Sí que hem anat en algun concert que sí que els han vist, però clar, sempre és un tema com molt allunyat del seu abast. Llavors, venir aquí i poder tocar un trombó de vares, o poder tocar una tuba o una trompa, és molt impressionant, o un violí, no? És una ensenyança molt, molt directa. I, bueno, la veritat és que el resultat de moment està sent bastant bo. Estem bastant contents, tant nosaltres com els nens, que de fet és el més important, no? Tenint en compte que l'escola ha fet una aposta per l'educació musical, perquè els nostres alumnes, els nostres nens i nenes, puguin rebre una educació musical de qualitat, ja que molts d'ells, si no és per l'escola, tindran difícil accedir en aquest món més artístic. L'escola també està molt satisfeta, quan dic l'escola em refereixo al Conservatori, també està molt satisfeta perquè ens està permetent doncs, sortir una mica del nostre recinte tradicional i fer coses que tenen també uns altres objectius. Però si hi ha una cosa que motiva molt els nens i nenes és poder demostrar com avancen els seus aprenentatges. És per això que el centre organitza concerts per a que els alumnes de tercer i quart, que fan el projecte Ui Ui, puguin mostrar com toquen els instruments. Precisament
hem tingut la sort de coincidir amb el concert que oferiran els alumnes de quart davant els companys de primer, segon i tercer. A més, amb el concert, els nens i nenes demostren com amb uns instruments que són difícils de tocar s'aconsegueix dominar un repertori musical davant els futurs alumnes del projecte. És una activitat, jo penso que interessant, primer com a model per als nens que van pujant, que estic convençut de que només veure els seus amics, germans, cosins tocar instruments entre cometes de veritat, pues també senten aquest interès. I, per exemple, els de tercer, que ho estan fent però acaben de començar i potser veuen un món que algun dia pugui sonar un violí o pugui sonar una tuba, estan veient de primera persona que realment és possible que un igual que ells ha aconseguit tocar l'instrument d'aquesta manera. Llavors és molt interessant veure, clar, educativament és brutal, i els nens que estan a l'escenari, buah, se crecen, que és una passada. Demostrar el que ells han après sempre és important per ells perquè els motiva a continuar en el seu aprenentatge. I és que la música és una part molt important dels aprenentatges, sovint poc reconeguda. A més, la música ajuda a fer una educació integral de l'infant i amplia els coneixements artístics i emocionals dels nens i nenes. Bé, la música és un llenguatge i tots sabem que l'aprenentatge d'un llenguatge necessita de tot un seguit d'aptituds i de procediments. A veure, la música és bàsica, fa créixer el nen d'una altra manera, emocionalment, els reflexes, el dia a dia de la vida, la música té molt, molt, molt a veure. O sigui, és una educació integral de tot el nen. L'educació en si és una eina de transformació social, o sigui que el que pretenem amb el nostre treball és una cosa tan ambiciosa com fer que la societat sigui millor. Creiem que si hi ha una eina per aconseguir això, per aconseguir que cada dia la nostra societat vagi evolucionant en positiu, pensem que és l'educació. Però és que nosaltres, a més, tenim un altre instrument, no? Un instrument d'acció social que és molt important, que és la música, no? I és que la música és màgica. Gràcies a l'Escola Agustí Bartra i als professors del Conservatori i Escola de Música de Terrassa pel concert que ens han ofert i per poder explicar aquest projecte musical.